Les Balears és una de les zones on més habitatges compren els estrangers, també Màlaga, les Canàries i Alacant. En aquesta darrera província, que encapçala la llista, les adquisicions d'immobles per part d'estrangers arriben ja al 50%. Són dades del darrer estudi de l'Associació Espanyola d'Anàlisi de Valor. En total, l'any passat es compraren més de 480.000 cases a tot l'estat. El 16% del total varen ser comprades per no espanyols. Els experts ho associen a la baixada de preus que s'acumula des de la crisi, especialment en aquestes àrees.